Jaume Matas ha comparegut davant José Castro quan va compareixer al Parlament amb el cap embenat i ha dit pràcticament el mateix, que s'acollia al seu dret a no declarar. Qui s'hi ha declarat com a imputat ha estat l'exgerent del partit. Fernando Areal ha negat que hagués demanat mai comissions a empresaris i ha explicat que la compra i la reforma de la seu del partit es paga amb un crèdit als recursos propis de la formació i els donatius legals d'afiliats i empresaris. Areal no recorda, però, si entre aquests donatius hi va haver els d'Antonio Pinal. Ha explicat que va tenir molta relació amb Luis Bárcenas perquè era el seu cap, però ha negat, com manté l'extresorer, que el Partit Popular de les Illes s'hagi finançat de manera irregular. Tampoc ho pensa l'exbalassa de Palma, Catalina Siré, que avui també ha declarat com a testimoni. Jo no estic convençuda, però hi ha un procediment obert i un procediment judicial i serà escrit i mirar el que passa. Jo he explicat el meu coneixement de la situació i el que jo sabia i el que jo he viscut en aquest Partit Popular. El jutge l'ha citat perquè, segons Rodrigo de Santos, va ser al seu despatx de Balassa on Pinal a explicar que havia ajudat a pagar la reforma de la seu a canvi d'un projecte urbanístic frustrat. Avui també ha declarat com a testimoni l'expresident del Parlament, Joan Huguet. Ha admès que va presentar Antonio Pinal a Rodrigo de Santos, però també ha negat el presumpte finançament il·legal. He vingut totalment, com veuen, així ben tranquil perquè no hi ha res a amagar. Quan han acabat les declaracions, Castro ha requerit informació sobre les relacions de la Societat Municipal d'Aparcament de Palma, les empreses investigades, l'Ajuntament de Palma, el Govern i l'Agència Tributària.